Jo sóc l'interessant. Sí. Benvinguts a Puigdàlber, o una cosa semblant, al municipi Renoi. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Escapada de 3 dies a menys de 100 quilòmetres de casa. Esquivem una bona cua gràcies al Waze i, de pas, coneixem alguna carretera nova per a nosaltres. Bon dia, somiatruites! Benvinguts a un nou vídeo del canal Dream Travel Dream. Avui estem al Pla del Penedès. A tota la zona del Penedès han creat una sèrie d'àrees per autocaravanes gratuïtes amb la majoria de serveis i la veritat, estem molt i molt tranquils. A més, ahir vam conèixer una parella d'autocaravanistes, en Joaquim i l'Encarna, des d'aquí. Un petonàs que ens han recomanat a alguns llocs per anar a comprar. Ara anirem a veure el poble i us ho ensenyem. Fins ara! Totes aquestes àrees tenen unes petites zones de pícnic i allà al fons hi ha per buidar i emplenar tot tipus d'aigües. I com veieu, estem a tocar del poble. La xarxa d'àrees de pernocta Arbi Penedès Sites and Vineyards està formada per 12 àrees en diferents municipis del Penedès i nosaltres ja hem visitat algunes. Mireu la llista de reproducció de la província de Barcelona al nostre canal per a veure més vídeos. El Pla del Penedès està situat al bell mig de la comarca de l'Alt Penedès. És terra de conreus de vinya, força planera i amb uns quants itineraris per fer en bicicleta o a peu. El bar El Centre forma part de la Ruta del Vi del Penedès, una agrupació d'empreses i entitats que ofereixen experiències turístiques dins de la comarca, a més d'estar situat al Centre Agrícola i Social, un local amb molta història. I les noies que el gestionen són molt agradables. No raja. Aquí se suposava que hi havia una font, però no raja. Bueno, el font ho és. Aquí el rètol, aquí diu el que és. A veure... la font de l'Esteve. Sembla ser que la font de l'Esteve era un dels llocs predilectes d'en Josep Ansel Clavé, que, pels que no sabeu de música, va ser el fundador del moviment coral a Catalunya i moltes més coses que podeu esbrinar a la Wikipedia. La font també servia per a regar els horts que hi havia a l'entorn
fins que la construcció de la carretera els va fer desaparèixer. L'església parroquial de Santa Magdalena ens l'hem trobat tancada, però potser més endavant us la podrem ensenyar. No marxeu encara. Passejant pel poble ens trobem algun edifici d'estil modernista, com aquest del 1920, i una porta amb un forat que crida la nostra atenció. Estem buscant el supermercat on hem comprat 4 coses, però ens hem desorientat una mica sort, que el poble és petit. Benvinguts a Puigdàlber, el municipi més petit de Catalunya. I se'ns ha acudit venir en bici, i quasi em moro. A veure, no és que faci molta pujada, però des d'Holanda jo crec que no l'agafava. Ara no va fer un cop d'ull, i si hi ha alguna cosa interessant us ho ensenyem. Jo soc l'interessant. Sí. Pues vaya. M'agradaria poder explicar-vos alguna cosa interessant d'aquest municipi, però l'únic que he trobat és que ja va ser documentat al segle XII i que l'església de Sant Andreu es va construir al mateix lloc on hi havia l'antic temple gòtic. Mira allà. Uau! Mira. Després de l'excursió en bici, anem a comprar cava a un dels cellers del poble. La Rosa del celler ens ha dit que a 2:15 hi ha missa, i per tant podrem entrar a l'església. I falten 2 minuts. He deixat en Xavier a la dutxa i vaig a veure si puc veure-la, perquè diu que val molt la pena. L'església d'origen romànic és força curiosa. Segons ens ha explicat la Rosa, fa uns anys el cura del poble
va decidir fer algun tipus d'obra de manteniment i van descobrir que sota el guix encara hi havia la pedra de l'església original i la van deixar així de bonica. Doncs ha valgut molt la pena veure-la per dins. És molt bonica, tot el sostre de pedra. A més, el campanar està a sobre del cimbori, de l'altar major. És romànica, és estil romànic. Molt, molt, molt bonica. Per aquí vam passar amb la pelotilla, buscant l'àrea, que es veu ampla, però ja us dic jo, que sobraven 3 dits per banda i banda. Aquesta nit ens acompanya la pluja, que ja tocava. En aquestes rutes curtes és estrany que passem 2 nits al mateix lloc, però teníem la sensació de que encara ens quedaven coses per descobrir al Pla del Penedès. Ens dirigim a l'entrada del poble, on hi ha un caixer automàtic. Doncs volem comprar una caixa de cava a Can Pinyol i només accepten efectiu. I així acabem de veure tot el poble. Aquí al Pla del Penedès trobareu un parell de supermercats. Un és aquest Qualiment, que està al carrer, espera un momentet, al carrer de Sant Isidre. El diumenge està tancat, però demà, encara que sigui festiu, obre un parell d'hores. I després hi ha Cal Magí, que és una carnisseria on tenen a més productes així, doncs arròs, de primera necessitat, tenen una miqueta de tot. Avui està obert i ara us l'ensenyo. A banda de Cal Magí i al Qualiment, a l'entrada del poble on hi ha el Banc Sabadell hi ha també un forn de pa, passa que l'hem trobat tancat, i hem vist 2 bars, al centre, que és potser el més conegut, que el teniu gravat també, i un altre bar que es diu Miguelín o alguna cosa semblant, on fan menús i esmorzars, etc. I aquesta petita torre d'estiueig d'estil modernista l'està reformant el fill de la Rosa, i ella, superamable com és, me la va ensenyar per dins. I no tenim cap foto amb la Rosa. Haureu d'anar allà per conèixer-la en persona. Somiatruites, ens anem ja del Pla del Penedès. Anem a un altre poble de per aquí a prop, Torrelavit, si no m'equivoco, que té també àrea d'autocaravanes gratuïta. A veure com està de gent. El que sí que us recomano, si veniu aquí, és que aneu a la cava d'en Joan Pinyol. Si us atén la Rosa, és un encant de dona. Li podré donar records d'en Xavier i la Mercè. Torrelavit el podreu visitar amb nosaltres la propera setmana. Allà ens convertirem en fotògrafs del National Geographic. I acabarem l'escapada a la capital del Cava, Sant Sadurní d'Anoia. No hi falteu! It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time to sit and watch the world go by. 'Cause usually